Hola a tots i a totes, benvingudes a un nou Vlogmas. Avui tenim una càmera nova! Que grava superbé. Ens l'han deixat. Aquesta és l'àvia. Hola. Aquest és l'Arlo. No dius hola? On anem? Amb cotxe anem? Anem amb cotxe. Som a Sabadell, que és la capital caricú. És la capital del Vallès, Sabadell, o és Terrassa? Capital. Però quina és la capital? Quina és la capital? Les dues, que ningú s'esbaralli. Bueno. I ja està, anem a veure la Fira de Santa Llúcia. Preparats, llestos? Què portes? Què és? Molt bé, que xulo! Anem a veure el Xavi. Anem a veure el nostre amic Xavi ara. I a jugar al parc amb l'Arlo. A qui vas a veure tu ara? Que anem? On anem? A veure qui? A Xavi. Sí, i qui més? El Tim! Sí! Ara on és el Xavi? Lluís. On és el Xavi? Aquí. Aquí! I on és el Tim? Aquí. Aquí! Laia. Ai, sí, són amics del Dada, oi? Del Dada. Som-hi! I estimats amics i amigues, aquest ha sigut el dia d'avui. Aquesta tarda no he pogut gravar gens, volia gravar una mica més com jugàvem amb els nostres amics que ens han vingut a veure, però bueno, és allò que tu passes molt bé i xerres i no he pensat gens amb la càmera. I això és tot per avui. Em despedeixo d'aquest Vlogmas i demà en vindrà un de molt interessant, perquè crec que faré una cosa. Ja us ho explicaré. Adéu!